Jaume Dolçat, el candidat de Convergència i Unió, és el nou alcalde de Lloret de Mar des d'aquest cap de setmana. Dolçat ha estat escollit per majoria simple, amb els vots a favor de la coalició nacionalista i el Partit Popular. El ple d'investidura, on els regidors electes juren el càrrec, prenen possessió de l'acte i voten el candidat, va acabar amb un torn de paraules de tots els grups. Les formacions van coincidir a fer una crida a la participació ciutadana, a la transparència i al treball en equip des de l'Ajuntament. No pot ser d'una altra manera, amb els resultats electorals que tots hem obtingut. La ciutadania ens demana diàleg, ens demana cintura, ens demana que estiguem oberts a pactes i així ho farem gustosament. No podem afrontar un govern amb 6 regidors sobre 21, és inassumible. Per tant, el que des de ja, de fet portem uns dies amb converses informals, però des de demà mateix encetarem unes converses més formals per mirar de tancar un govern el més fort possible. Jo sempre dic, el nostre objectiu és tenir un govern d'11 persones, tenir un govern amb majoria. Per tant, seran necessaris pactes segur a 3 bandes per assolir aquest èxit de 11 i si no, doncs a 2 bandes pel que sigui possible. En el torn de parlaments, Patricio García de Lloret Si Se Puede va reclamar la participació del poble. Enric Martínez, pel Partit Popular, va fer una crida a superar les sigles partidistes i pensar en el municipi. Jordi Hernández, de Ciutadans, va carregar contra la corrupció. Per Iniciativa per Catalunya, Xavier Rodríguez va oferir el seu grup per treballar pel municipi i fer-ho al doble, a l'haver doblat la representació. Jordi Orobitg, per Esquerra Republicana, va oferir-se a reeditar el pacte de govern amb Convergència. Pel Partit dels Socialistes, Antonio Lorente va posar l'alarma per l'alta abstenció registrada a les eleccions. I finalment, Marc Fuertes, del Moviment Independent de Lloret, va mostrar-se disposat a ser una oposició constructiva però dura. Bé, nosaltres en principi, com hem dit durant el discurs, la nostra voluntat és intentar treure Lloret de la situació actual i per això creiem que han de canviar moltes coses. Entre elles, la principal és deixar de banda molts interessos partidistes. Hem de fer un esborrany i començar de nou, sobretot la gestió que s'està portant en temes de grans concessions milionàries, de gestions d'infraestructures que ens han costat molts diners i que ens segueixen costant i hipotecant moltes coses del poble que són necessàries, com és el turisme, la seguretat, el benestar de la ciutadania, la feina, i creiem que això és important. En el proper plenari municipal s'aprovarà el cartipàs amb les responsabilitats de govern i es posaran sobre la taula els pactes que previsiblement es duran a terme.